Vale. Bon dia, avui és l'última classe del cicle Molt de la feina. Avui hem canviat d'horari. Recordeu que la tenim penjada també al YouTube de classe. Llavors, el material que utilitzarem serà la nostra esterilla i, si tenim, una piloteta. Pot ser una pilota de tenis o una pilota d'aquest tipus, que és una miqueta semitova, que la podeu adquirir a l'Abacus. Llavors, si no tinguéssiu cap tipus de pilota, podríeu intentar de buscar algun tipus de material a casa una miqueta dens. Llavors, el que tothom sí que té a casa és uns mitjons. Podeu fer la típica bola d'un mitjó dins de l'altre, però després podeu fer una miqueta de compressió. Si no, també podríeu fer una bola de paper albal, en fi, buscar-vos una miqueta a la vida per poder fer alguna part d'aquests exercicis que no són tots. Llavors, ara la pilota l'aparquem i la recuperarem a la meitat ara al principi. Utilitzem només l'esterilla i després ja si l'agafem i tornem a deixar, en fi, una cosa molt senzilla i no estem tot el rato amb la piloteta. Llavors, per recordar una miqueta alguns dels exercicis que havíem fet, avui havíem preparat una classe exclusivament de mobilitat articular, una classe una miqueta més lenta, però també intensa si es fa conscientment. Per això és important que la fem de forma conscient, lenta i controlant en tot moment quines parts del cos es van activant. Llavors, com sempre, recuperem algun dels exercicis d'escalfament per anar intentant de crear aquest hàbit i anar recordant aquests exercicis, per lo que ens estirem de cara amunt. Molt bé. I des d'aquesta posició anem a despertar una mica el nostre cos, flexionem una cama, flexionem l'altra, entrecreu els dits, ens col·loquem d'aquesta manera i d'aquí porto els genolls cap a mi i el cap mirem al melic, anem a fer l'exercici del 3, que tant m'agraden a mi, i des d'aquí mantindríem 2 o 3 respiracions profundes i relaxo les cames, relaxo el cap. Aquest recordem que el repetíem fins a un total de 3. Aquí faig el mateix, genolls al pit, flexiono el cap, em miro el melic i mantinc aquí les 3 respiracions completes. Relaxo cames, relaxo cap, descanso un moment, també 2 o 3 respiracions, podríem descansar. I l'última, som-hi. Genolls al pit, flexiono el cap i mantenim aquí la tensió. I descanso. Molt bé, descansem les cames. Des d'aquesta posició anem a fer una mica de moviment suau de la nostra pelvis cap endavant i cap enrere. Recordeu que si tenim tendència que el cap se'ns en va enrere perquè tenim més curvatura cervical o perquè ens costa molt, haig d'intentar, com sempre, allargo el cos i intento fer una miqueta de doble mentó perquè s'alinei la nostra cervical. Si tot i així encara tenim algun problema, el que podríem fer és col·locar una tovallola o un parell de tovalloles perquè ens ajudi una miqueta més de suport a la zona del cap, a la zona occipital, per intentar de realinear el cos. Mantinguent aquesta doble dreta una mica, anem a fer aquest moviment de la pelvis. Llavors, aquí de forma natural ens hauria de passar una miqueta a la zona lumbar, que hauria d'haver una mica de curvatura, doncs ara senzillament l'anem a augmentar quan agafo aire i quan deixo l'enganxem. Vigilem que les espatlles no se'ns en vagin endavant. Sempre dic el mateix, ja hauríem d'anar-ho sabent, exhalo i enganxo. I al moment intentarem de fer-lo avui molt lent. Agafo aire fent el moviment, exhalo i el canvio. Recordem que si ens costa molt fer l'exercici, podria col·locar una mà a la zona lumbar perquè ens doni feedback, perquè notem com faig el pont i perquè notem com l'enganxo a la zona de l'esquena contra la mà. Som-hi, inhalo, faig el pont, el cul es manté en contacte, exhalo, enganxo. Som-hi, inhalo, faig el moviment, exhalo, enganxo. Inhalo, faig el moviment, exhalo, enganxo. I l'última, som-hi, inhalo, faig el recorregut i exhalo i enganxo. Bé, tranquil·lets. Molt bé, estirem una cama, per exemple, jo estiria la meva cama dreta, la meva cama esquerra la creuaré per l'alçada del genoll i des d'aquí els braços els obrirem o a l'alçada de les espatlles o 45 graus. Intentem que les espatlles també estiguin enrere. Ara ens obrirem de l'esquena. I des d'aquesta posició, senzillament deixo caure el pes del cos, acompanyo també el pes del cos en aquesta direcció perquè s'estigui, perquè s'allargui.
No haig de notar molèstia per fer l'exercici i és una sensació, diguem-ne, més agradable on notem estirament, allargament de tota aquesta zona lateral i darrere de l'esquena i de la cama per anar-lo despertant a poc. Tornem. I vinga, aquest el repetirem fins a un total de 5 vegades. Vaig cap al costat. Aquí seria agafo aire, quan deixo l'aire faig tot el moviment. I aquí, tranquils, podria estar 2, 3, 5 respiracions. Torno cap al centre. Torno a fer l'exercici. Aquesta setmana passada hauríem fet, o fa 2, anada i tornada. Si recordem, també ho podríem fer. Avui només el fem cap al costat on tinc la cama a sobre. Torno. Vinga, farem 4 en total. Vinga, repetirem una vegada més. Aquí. Recordem que si els fem a primera hora és una bona manera de despertar el cos. Si el fem a última hora del dia, també és una bona manera per retornar una mica al nostre cos opuesto. I ara fem el mateix en direcció contrària. Agafo la cama ara, la cama dreta a la creu i no ho deixo per aquí. Giro. I vinga, el cap pot estar mirant el sostre en tot moment o pot acompanyar el moviment. I torno, és a dir, on va el genoll, ens aniria la nostra mirada i el nostre nas. Inhalo, exhalo i i quedarien més o menys els dos orientats. Si ens queda la cama una miqueta més alta, el genoll, el cap també pot quedar en concordança a la cama. Com si fos un màstil del vaixell. Giro, anem a concordança, i si no, el cap totalment vertical. I diria que ens en falta una. Som-hi. I torno. Vale. Molt bé. Ens anem a col·locar, ens aixequem, ens incorporem i ara ens col·locarem asseguts. Tenim diverses opcions, o amb les cames flexionades, o una cama dibuixada en forma d'M o en forma de doble i baixa, o ens assentem directament, literalment, en una cadira, o ens assentem en aquest cas en el sofà, ho podríem fer de moltes maneres. Jo m'aniré canviant de posicions, començaré aquí dalt en el sofà. Si ens assentem, si tenim molt escurçament a la cadena posterior, ens costa molt mantenir-nos flexionats, amb les cames flexionades en el terra, ens costa molt mantenir-nos rectes, perquè ens anem de seguida enrere, us recomano que sempre comencéssim millor amb una cadira o en un sofà assentats a la punta, i portar les plantes dels peus apuntats en el terra. Si per contra vull activar l'esquena i vull estar treballant tota la zona de l'esquena perquè sol tenir molèsties, doncs ens interessa mantenir aquest tipus d'exercicis en aquestes posicions, perquè l'esquena estigui allargada en tot moment. Ja que estic aquí baix, començo aquí i després continuaré. Llavors, anem a donar mobilitat ara una miqueta de dalt a baix. Comencem per la zona cervical. Des d'aquí el que farem és girar el cap tot el que pugui, tot el que pugui, tot el que pugui, i quan exhalo torno a la posició central i ens quedem un momentet aquí. Sempre ens quedem en aquest punt mig. Recordo que estic allargant el cos, les mans els puc descansar. I ara giro cap a l'altre costat, tot el que pugui, i torno lentament a l'exhalació. Portem una. Inhalo, exhalo i llargo. Agafo aire, deixo l'aire i torno. Lentament. Recordem que estem despertant. Pot ser que quan fem l'exercici notem, en funció de si tenim algun problema o no, en funció de l'edat, en funció de diverses coses, una mica com una sensació de sorreta, com un crec-crec, un rau-rau que és la zona cervical. Aquí s'hauria de veure què és el que hi ha, però en qualsevol cas, si apareixés molèstia o dolor, aquí sí que hauríem de mirar coses per poder fer. Si no apareix dolor, intentem d'arribar a la màxima amplitud possible sense que ens generi o bé aquest formigueig o bé aquesta sensació de sorreta o bé evitant aquesta molèstia. Vinga, anem l'última per costat. Vinga, torno. I ens anem a l'altre costat per acabar. I torno. Molt bé. Anem ara a tirar el cap cap a baix i cap amunt.
la boca sempre tancada, l'esquena igualment recta, d'aquí flexiono. A nivell cervical, no me'n vaig amb el tronc, No me'n vaig amb el tronc. El tronc recordem que està allargat. Flexiono i és com si em volgués mirar la barbeta. En tot moment. Haig de notar que la zona mitja i alta cervical s'estira. Exhalo i torno a la posició neutra. O sigui, la nostra horitzontalitat. Som-hi, anem repetint des d'aquí. Inhalo, flexiono, inhalació profunda. Exhalo i torno. Aquí canviem una mica el cicle. No el farem en 4, sinó que el farem en 2. Inhalo, flexiono, miro el meric. Exhalo i torno. 3. Inhalo, flexiono. Exhalo. 4. Inhalo, flexiono, em miro el meric i em miro per sota de la dreta. Exhalo, recordem que és la zona alta que hem de notar, la sensació. Som-hi una més, una 6. Flexiono i l'última i torno. Important, amb la boca tancada, anem a fer el mateix per de flexionar i tornar a la posició neutra, la posició horitzontal de la nostra mirada, anem a fer el mateix per enrere. És a dir, extensió cervical. Tanco la boca, inhalo, pujo. Exhalo i torno. Si notem molèstia, no arribem tan lluny. Som-hi. Inhalo, pujo. Exhalo i torno. Pot ser que notem que s'estiri tota la cadena anterior d'aquí davant. Inhalo, pujo. Exhalo, torno. Inhalo, pujo. Exhalo, torno. Vinga, una més. Inhalo, pujo. I exhalo i torno. Si notéssim molta tensió a la part anterior o inclús una zona de massa tensió que ens és quasi insuportable, doncs podem destapar una mica la boca, l'obrim lleugerament. Molt bé, anem a fer una mica d'inclinacions de la zona cervical. Llavors hem fet flexions, hem fet rotacions, hem fet inclinacions. Aportarem l'orella dreta a l'espatlla dreta. És important quan fem l'exercici que el cap no se'ns giri en direcció contrària, sinó intentem de mantenir sempre la mirada horitzontal i que estigui recta, diríem, que no hi hagi cap mena de rotació. Som-hi, doncs. Inclino tot el que pugui, el tronc no s'inclina, només les cervicals, i torno a la posició inicial. I anem alternant aquí, un costat i l'altre, com si fossin un rellotge de paret. Inhalo, exhalo i torno. Inhalo, exhalo i torno. L'ideal és fer-lo davant d'un mirall per tenir més control motor, per tenir més feedback, per tenir més informació en el mirall, per conèixer si realment estem realitzant bé l'exercici, si es mou l'esquena, si hi ha una espatlla que puja per sobre l'altra, si giro el cap, si tiro el cap enrere, si estic assegut, doncs si hi ha algun genoll que se'ns en va. Vinga, inclino, inhalo, giro. Llavors faig aquesta inclinació, exhalo, torno i anem a l'última per costat. Inhalo, giro, inclino i aquí busco profunditat, recordem, exhalo i torno. Molt bé. Si no estem desorientats, podem seguir. Si no, descanseu un momentet. Ens anem amb les espatlles. Pugem els braços a l'alçada més o menys de les espatlles i intentarem que les nostres espatlles no estiguin tirades endavant, és a dir, que no estiguin allargant-se cap endavant, sinó que intentarem de mantenir-se en la seva posició neutra com intentant de portar les espatlles lleugerament una miqueta enrere. És com si tingués una pinça de roba aquí darrere les escàpules, aquesta zona d'aquí, i em pincés i m'agafés la samarreta. Llavors és una miqueta aquesta intenció. Des d'aquí el que farem és, activant una mica d'aquesta manera com us he dit, l'únic que farem seran cercles com si fos un raïm d'aquests de les rodes
dels trens davant, de les locomotores, doncs nosaltres estem fent un moviment similar, però des de la nostra espatlla. Llavors jo faig el moviment de tirar cap endavant, tirar cap a baix, tirar cap enrere i pujo. Intentar que no sigui el colze, sinó que sigui un moviment des de l'espatlla. El braç estarà completament estirat. Si ens cansa molt el braç, podríem fer una cosa similar, però amb els braços descansant. I després seria el moviment des de l'espatlla, que aquest ja el farem després. Però ara intentarem de fer amb el braç estirat. O el baixo una mica més, com funcionar. Som-hi. Tiro enrere, pujo, vaig endavant, tiro enrere, pujo, vaig endavant, baixo, tiro enrere, pujo, vaig amunt. Intentem anar fent aquest cicle. Anem a 10 vegades, en portem 5, 6, també pot ser que no quedi clec, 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 una alguna espatlla, 7, 8, 9, i l'última, i 10. I anem al revés ara. Endavant, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Busquem amplitud de moviment. 9, una més. I 10. Molt bé, descanso. I ara em passo assegut a dalt, com a variant. Recordem, si estem a dalt, ens hem de seure a la punta, diríem, de la cadira del sofà i és important que els peus sempre estiguin descansant completament, que no hi hagi els talons que toquin, que estiguin a l'aire o que estiguin una miqueta diferents, sinó en contacte 100%. Braços estiguin al costat del cos, si estic assegut com abans, doncs podria col·locar els braços d'aquesta manera, o si no, descansant també al costat del cos, en aquest cas en zona de la terra. I d'aquí l'únic que farem ara és el mateix. Cercles, exclusivament també des de les espatlles, intentem que amb els braços no compensar, sinó que siguin només les espatlles. Anem a 5 cap a un sentit. I aquí seria agafo aire quan tiro cap amunt i cap endavant. Exhalo quan tiro cap a baix i endarrere. Inhalo, exhalo. Inhalo, exhalo. Inhalo, exhalo. I l'última, inhalo i exhalo. Direcció contrària, el mateix. Vaig enrere, agafo aire i amunt, exhalo, vaig a baix i endavant. Inhalo, endarrere i amunt. Exhalo, endavant i a baix. Som-hi, 2. Inhalo, exhalo, 3. Inhalo, exhalo, 4. I l'última, inhalo i exhalo, 5. Molt bé. Anem a agafar la pilota. Agafem la pilota, treballarem primer amb un braç i després amb l'altre. Aquí jo us aconsello que ens fiquem de peu o que ens fiquem asseguts en la punta d'aquest sofà o d'aquesta cadira. Jo ho faré asseguts perquè si em poso de peu no em veureu. Llavors, també podríem fer-ho de genoll, com opcional. Anem a fer un moviment ara complet de la nostra espatlla, de manera que la pilota sempre tindrem de l'1 al 10, si el 10 és que jo estic aixafant, explotant aquesta pilota i l'1 és que no us estic aguantant, ens quedarem un interval entre mig, un 5. Per tant, jo la posaré una mica. Sí que noti que tota la musculatura flexora s'activa. Mantinguent aquesta mateixa tensió, el canell estarà sempre en posició neutra, el colze sempre estarà estirat, i aquí l'únic que farem és dibuixar cercles amb el braç, com si anéssim nedant entre cometes d'esquenes, buscant la màxima amplitud, sense que el cos es vagi compensant. M'aproximo una miqueta, perquè podeu veure una miqueta més, des d'aquesta posició. I des d'aquí activo una miqueta la pilota, el colze està estirat, i d'aquí vaig pujant, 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 tiro enrere, i aquí, sense pensar en fer la rotació interna, el propi braç ja s'anirà girant, no us preocupeu. I intentem que no passi això, que el tronc se giri, sinó que el tronc està enfocat. Vigilem l'espatlla de no compensar, la tiro cap a baix. D'aquí busco profunditat, i aquí me l'haig de saltar i torno una altra vegada. El moviment ha de ser lent i ha de ser conscient, perquè si el faig molt ràpid, no notaré, una, si tinc l'activació de la pilota, 2, si estic compensant amb el colze o amb l'espatlla, baixo l'espatlla, 3, estic intentant buscar la màxima profunditat, la màxima amplitud sense que pugi l'ombro, per això es fa lent l'exercici, si no, no té sentit fer-lo.
Aquí busco la màxima abraçada possible, evitant dolor. Sí que notarem tensió, notarem que el braç està treballant, però si faig un moviment ràpid i petit, no ens servirà gaire de res. És la manera de treballar el braç per guanyar mobilitat i per reduir molèsties, en el cas que tinguéssim molèsties. Som-hi, amunt, vaig obrint. Aquí ja veieu que no us parlo de la respiració, perquè estem fent un exercici més mantingut en el temps, per tant, de més durada. Vinga, en portem 3, si no m'equivoco. Som-hi. Pujo, amunt. Controlem l'espatlla, que no s'aixequi el tronc. Vinga, l'esquena recta. Si notem que la zona lumbar ens comença a avisar que està cansada, podem descansar una mica, o puc moure una miqueta per donar-li una mica de vida. Som-hi, portem 4, aquesta serà la 5a, en farem 6. Som-hi, pujo. Vinga. Lent. Busco amplitud de moviment, que no s'agiri el tronc, que no s'inclini en direcció contrària. Som-hi. Vinga, lentitud. Hem de notar activació, que cansi. La mobilitat articular no és tan fàcil com sembla. I l'última, som-hi, l'última. Vinga, no perdo la pressió d'aquesta pilota, sinó amb el puny. L'ideal és la pilota, que hi ha més activació. Som-hi. Lentament estic ja sobrepassant la línia, que el braç no caigui, que hem de mantenir-lo cap amunt, enrere i tot aproximat possible al nostre cos. Aquí, i tot. Anem a l'altre braç. Heu de notar que aquest braç està actiu. Hem treballat molt, sí? Si no és així, reviseu la pressió de la pilota i reviseu que no pugi l'espatlla, les compensacions i buscar la màxima amplitud. Som-hi. Vinga, d'aquí. Pujo cap amunt, pujo, amunt, rectifico l'espatlla si fa falta, vaig tirant enrere i busco un moviment conscient en tot moment. Som-hi, amunt, vinga, no paro, he de notar com aquest braç treballa, jo no sé vosaltres, però l'altre braç ara noto que està descansant, significa que ha treballat. Vinga, som-hi. Lent, recordeu, estic fent un treball lent en tot moment, que no hi hagi compensacions, i recordem que la posició ideal per fer aquests no és en aquesta posició, sinó que estaríem drets, seria la millor posició, si tindríem la màxima amplitud de moviment possible. Vinga, aquí jo vaig a rectificar una miqueta. Portem 3, som-hi, falten 3 més, vinga. Lent, aixafo, baixo l'espatlla, estiro el colze, que segur que tindreu el colze flexionat, que no baixi el braç, el tinc tot l'amunt i tot l'hora possible nostre. Jo, per exemple, estic veient que el meu braç esquerre li costa més mantenir la proximitat cap al nostre cos, per tant, vol dir que necessito treballar-lo més. Som-hi, amunt, aquest és el punt clau, vinga, estic tirant enrere i a la vora del cos, l'estic aproximant. Vinga, ens en falta una, si no m'equivoco. Vinga, amunt, enrere, que no pugi l'espatlla i torno. Bueno, cansa. Anem al mateix, anem a fer només 3 ara, canviem de braç, seguim amb la piloteta. Però ara, en lloc d'anar enrere, ens anirem endavant. Perdó, en lloc d'anar cap amunt i enrere, ens anirem enrere, però des de baix. I vinga, el mateix des d'aquí, tiro enrere, i busco fer ara aquesta abraçada, també, vinga, busco lentament aquest canvi. Veureu que hi ha un canvi del braç, que se gira cap amunt i cap enfora, i que baixem l'espatlla, que no s'agiri el tronc, vinga, i torno, i busco, vinga, som, espatlla cap baix, tiro enrere lentament, vinga, aquí, aquest és el punt crucial, aquí hem d'anar lent, controlant com el braç va canviant, que no es posi el braç cap endavant, vinga, que no s'agiri el tronc, busco profunditat enrere, anem buscant aquesta angulació, vinga, important que el moviment sigui conscient, lent i a poc. Vinga, i jo crec que ens en falta una. Vinga, som-hi. Lent, vinga,
Vinga, estem ja al punt crucial, faig un incomplet, no el deixo, estic allargant, recordeu aquest braç de direcció cap al sostre, sense que pugi l'espatlla, i torno. Molt bé, canvi de braç. Som-hi. Vaig enrere, i sempre al màxim a l'hora possible el braç de la nostra línia central. Aquí, vinga, som-hi. Redueixo l'espatlla, ja compensava. Som-hi, vinga. Controlem l'espatlla, controlem el tronc, que no s'arrugui el tronc. Som-hi, vinga. Més, controlem l'espatlla, més. Vinga, recordem la pressió de la pilota, la pressió del nostre canell, dels nostres flexors, de l'avantbraç. No me n'oblido que estic al 5. Som-hi, i tot. Molt bé. Bueno, Déu-n'hi-do. Ens anem a l'últim. Senzill. Aquest el podríem fer també asseguts igual, un canvi de posició. El colze el tindrem al lateral de les nostres costelles, al lateral del nostre cos, i des d'aquesta posició el que buscarem és, senzillament, flexionar i estirar el colze. Tan fàcil com això, flexionar i estirar el colze. Quan porti la pilota cap a mi, la pilota anirà al sostre. Estic pressionant igualment la pilota i estic flexionant tot el que pugui. El que no vull és que es compensi i que quan jo vagi pujant, quan jo no pugui més, li flexioni el canell. No. El canell estarà sempre en posició neutra, alineat amb la resta de l'avantbraç. I quan jo baixi, abans de baixar, giro tot el que pugui sense que es desenganxi el colze, sense que pugi i se'ns vagi davant l'espatlla. Per tant, l'espatlla està cap a baix i enrere. I aquí ara giro tot el que pugui, ha de costar molt, i ara aquí estiro i allargo el braç. El colze es queda sempre, diguem-ne, enganxat allà mateix, i ara d'aquí giro cap amunt tot el que pugui. I ara flexiono, estic mantenint la força d'aquesta pilota i estic mantenint una mica la força també del colze per enganxar-se a les costelles. Per tant, estic cansant una mica aquest braç, tot el que pugui. Evitem la compensació del canell. Giro tot el que pugui, estiro, allargo lentament, mantinc la força de tancar el braç i d'apretar la pilota. Dues, ninguna més. Giro tot el que pugui, flexiono. Vinga, abans estic flexionant, estic mantinguent aquesta rotació, aquesta supinació. Som-hi. I l'última, vinga, som-hi. Lent, corregeixo l'espatlla si fa falta. Estiro. Està tens, hem notat el tríceps que es contrau, que està fort d'aquí darrere. Giro cap amunt i torno aquí. Bé, canvi de braç. Si ho heu fet bé, heu de notar que el braç està cansat. Si com més pressió li faci amb el braç, el colze contra les costelles, doncs més activació hi haurà també dels rotadors interns, dels aproximadors del braç. Llavors, colze enganxat més o menys a la línia mitja de les costelles, l'espatlla baix una miqueta enrere, i aquí comencem des de dalt, giro tot el que pugui, jo crec que menys rotació, menys pronació, i estiro i allargo, recordem el canell no compensar-lo i allargo tot el possible. Giro cap amunt, supino, estic pressionant i som lent, estic apretant, recordeu, contra les costelles, que no es compensi el canell, giro i estiro, allargo, aquí activo. Si tenim laxitud i el colze el podem arribar a menys 10, menys 15 i tendem de no abusar. Ens quedaríem en una posició neutra amb el braç, amb l'húmer. Som-hi, roto, rotació externa, supinació i som-hi. Vinga, més lentitud. Vinga, i l'última diria, aquí, vinga, som més, giro tot el que pugui aquesta pronació. I cap a baix, lent, estiro i giro, supinació. I vinga, última. Vale. Molt bé. Déu-n'hi-do el que fa la piloteta, o els mitjons. Deixem la pilota i ens oblidem ja d'ella. I ara ens anem a col·locar de cares a baix. Llavors, una miqueta d'espai. La posició
seria aquella on el nostre front descansa en l'estrella, descansa en el terra. És important aquí que fem aquest doble mentó per crear una miqueta d'espai per respirar. Si estem agobiats, podríem girar el cap cap a un costat o cap a l'altre. Però el recomanable seria mantenir la cervical neutra o paral·lela amb la columna. És important, sobretot si tenim algun problema cervical. No hem de notar dolor lumbar. Si notem dolor lumbar vol dir que esteu contraient, esteu fent partícip de l'exercici a la zona lumbar. No s'ha de notar. Si noteu, pot ser que noteu una petita tensió. Si és així, heu de corregir-la ràpidament. Si no us en sortiu, vol dir que no esteu preparats per fer aquest tipus d'exercici. Això és molt important. Llavors, d'aquí. Espero que em sentiu bé. Enganxem el front contra el terra i d'aquí el que fem seran moviments dels braços intentant que s'activi la zona entre les espatlles i la part de darrere, la zona interescapular. Perquè són músculs que no estem acostumats a fer servir d'una manera tan intensa com ara. Llavors, col·loco el front enganxat. Estic fent aquest doble mentó per poder respirar. Entrem pel nas s'aixafa una mica. Si ens és molt incòmode, podríem col·locar una tovallola a la zona del front, una o dues tovalloles, per crear una miqueta més d'espai. Si tenim la sensació que per estar amb les tovalloles al cap està tirat enrere, aquí hauríem de vigilar, perquè no és l'objectiu. L'objectiu és allargar el cos, allargar el cap en aquesta direcció i poder respirar, i que estigui alineat, la cervical amb la toràcica. Som-hi. Enganxo. Els braços ara estaran estirats a la part de dalt, al costat de les orelles, i d'aquí ja anem a fer un moviment, diguem-ne, relativament exclusiu d'un braç, per exemple, del meu braç esquerre, amb la meva cama contrària, la meva cama dreta. Llavors, l'únic que farem és, a la vegada que jo faig aquest moviment ràpid cap amunt i descanso de seguida el braç, el deixo mort, farem exactament el mateix amb la cama. Llavors, d'aquí em col·loco, allargo, i és pujo i baixo. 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 Hauríem d'anar al moviment coordinat amb la cama. No pot ser que aixequi un braç i que després aixequi la cama. O que comenci un i que acabi l'altre. No, intentant que sigui paral·lels. A la vegada, simultanis. Anem alternant un costat i l'altre. Per tant, comencem braç esquerre i cama dreta i ara al revés. Braç dret, cama esquerra. Que s'aixequi el genoll. Som-hi. Una i ara a l'altre costat. Dos. Una. Dos. Una. Dos. Només l'haig de desenganxar del terra. No haig de pujar a dalt de tot. Si no, res. 2-3 dins del terra és suficient, perquè busquem una resposta ràpida del nostre cos i que treballi aquesta cadena creuada, en aquest cas posterior, que és el que m'interessa. Fins a un total de 10 vegades, que jo crec que ja les tenim. Següent exercici, el cap el mantindrem igual i ara amb els dos braços farem una abraçada. Llavors, col·loco el cap, allargo el cos, descanso la zona lumbar, la comprovo que no estigui activa i des d'aquí aixeco els braços, 3, 4, 5 dits del terra i d'aquí faig un moviment d'abraçada per portar les mans a darrere de la zona lumbar. D'aquí puc descansar els braços si fes falta, però intentarem que no. Les mans toquen la zona lumbar, desenganxem les mans i tornem a fer aquest cercle, jo m'estic per un costat, i torno i descanso els braços. Recordem comprovar la nostra lumbar. Important, comprovar la nostra lumbar. Som-hi, anem a 5 vegades, som-hi. Inhalo, pujo els braços, exhalo, faig el cercle i vaig a la zona lumbar. Toco la zona lumbar i descanso una respiració. Pujo, agafo l'aire, exhalo, allargo i torno a la posició de descanso. Tu vas. Inhalo, pujo, exhalo, faig el cercle, toco la zona lumbar, inhalo, pujo, exhalo, torno, descanso. 3. Inhalo, pujo, exhalo, faig el cercle, vaig a la zona lumbar, descanso. Inhalo, pujo, exhalo, faig el moviment complet, les lumbars no s'activen, 4, i l'última, som-hi, inhalo, pujo, exhalo, faig el moviment, agafo aire, pujo, exhalo, i torno. Bueno, aquí hi ha molts més exercicis, però no em donarà temps de fer-los a tots, així que passo a una següent etapa i ens col·locarem en aquesta posició. En quadrupèdia, amb els avantbraços, amb els colzes,
i avanço una miqueta més, amb els colzes alineats a les espatlles. Activo la cintura escapular, que no caigui el tronc, sinó que activo, aprieto en aquesta direcció els nostres avantbraços. Els genolls estaran alineats més o menys a l'alçada del cul, de l'alçada del cap del fèmur. El cul no estarà ni enrere ni endavant, sinó que estaran posicionats. I d'aquí escullo aquella cama que vull treballar. Per exemple, la meva esquerra. Estiro i mantinc sempre el contacte. Veieu que mantinc el contacte amb el terra, no l'aixeco. Mantinc el contacte amb el terra. Quan faci aquest moviment haig d'evitar que el meu cos basculi en aquest sentit i estiri la cama, sinó que el meu cos estarà fent el màxim neutre possible i, per tant, modificarem el mínim possible la posició inicial, la posició inicial de tot el cos. Llavors, activo el cinturó escapular i ja no ens l'oblidem. El cap està en el terra, no ens l'oblidem. No hi ha basculació ni cap a un costat ni cap a l'altre. D'aquí estiro i mantinc una basculació, mantinc que el cul de la cama estirada no pugi. Llavors, mantinc que aquesta pelvis estigui alineada amb la pelvis contrària. I des d'aquí pentino el terra, obrint la cama a la inhalació. En l'exhalació torno a la posició inicial i repeteixo 3 vegades. Inhalo, pujo, o sigui, obro, exhalo, torno, i l'última, inhalo, obro, exhalo, torno i tornem a la cama a la posició inicial. Si al tornar ens acomodem i veiem que, ostres, que ara vaig a inclinar una miqueta cap a la nostra esquerra, en aquest cas, per realinear-nos, vol dir que quan està fent exercici el nostre pes del cos estava a la nostra dreta. Per tant, vol dir que estàvem compensant i no érem conscients. Si intentem que el cos, recordem, no som-hi. I a l'altre costat, som-hi. Activo cintura, estiro la cama, controlo el cordó vascular cap al costat, baixo la pelvis si fes falta i d'aquí som-hi. Agafo aire, obro, exhalo, torno. Una. Vinga, vigila que l'obertura que no pugi, en aquest cas, el cul dret, el cul de la cama que estem movent. 2. Inhalo, obro, recordeu que sempre estic pentinant al terra, exhalo, 3. Flexiono i descanso un momentet. Si noto que el meu cos ha caigut o estic molt cansat dels avantbraços, mira, ens estirem un momentet, ens relaxem una mica, camino una miqueta amb les mans endavant i agafem una mica d'aire. Anem a fer el mateix, però ara, un cop ja sapiguem una mica com estem fent l'exercici, l'estem fent bé, estem fent malament, i se suposa que ja anem agafant una mica de confiança, doncs un següent pas seria exactament el mateix, però perdrem el contacte del peu. Llavors, activo cinturó escapular, estiro la nostra cama, rectifico el nostre cos, l'avaluo una miqueta, i un cop l'hagi avaluat, separo literalment un dit del terra amb el dit gros del terra. I des d'aquí, controlant que el nostre pes del cos no basculi, obro el mateix, torno, una, som-hi, inhalo, obro, exhalo, 2, vinga, inhalo, obro, exhalo, 3, i torno. El mateix, si tinc la sensació que ara torno per reequilibrar-me, vol dir que he compensat. El mateix a l'altra cama, som-hi, estiro, recol·loco el cos, activo, cinturó escapular, desenganxo un dit, inhalo, obro, exhalo, 1. Inhalo, obro, exhalo, 2. I l'última, inhalo, obro i exhalo, 3. Bueno, és un exercici que és una miqueta més intens, però que són interessants. Ens anem a col·locar ara en aquesta posició. Les mans estaran aquí darrere, com si estiguéssim prenent el sol. Les nostres espatlles no estaran a la vora de les orelles, sinó que jo estic activant-les en tot moment. I aquí el que farem és un moviment només d'aquesta cama, en aquest cas de la meva cama dreta, mentre evitant que la cama contrària, en aquest cas l'esquerra, s'aixequi en cap moment. Sempre ha d'estar enganxada. Si ens costa molt mantenir aquesta posició, ens podríem col·locar les tovalloles que hem fet servir abans o una tovallola o dues a la zona del cul, o un bloc un bloc de pilates. Llavors aquí activo la cintura escapular, no arqueixo, només activo la cintura escapular i l'únic que faig aquí, amb aquest peu, és l'obro tot el que pugui enrere i torno a la posició inicial. I aquest és l'exercici. Anem a 5 per cama. Quan faci això, haig d'intentar que no ens passi això amb el cos, que s'hi giri, que l'espatlla contrària ens pugi, sinó que estic mantinguent la mateixa posició inicial en tot moment. No us modificar. Inhalo, pujo tot el que pugui, exhalo. 3. Si aquest peu el col·loco molt enrere, aquí no podré aixecar-lo tant. Si el col·loco més endavant, aquí
Veus? Aquí el puc pujar més. Llavors hem de trobar un punt entremig que ens costi però que pugui pujar. Som-hi, anem a l'última. Aquí i torno. Molt bé, anem a canvi de costat. Per tant, ara modifico les cames. Aquí. Braç enrere, activo el cinturó escapular, les espatlles en cap moment pugen, avanço una miqueta el peu, més o menys el peu ens hauria de quedar a l'alçada aproximadament de la nostra cadera. I aquí, més o menys, sí. Aquí ens donarà permís per poder aixecar bé, o si no, doncs podem anar modificant nosaltres aquella alçada que estigui per tots còmodes. Som-hi. Una, som-hi, que no ens passi això, que anem a estar passant ara. Som-hi. Inhalo, exhalo. Som-hi. Inhalo, aquí. Exhalo, inhalo amunt, enrere, exhalo. 3, inhalo, pujo amunt, tot el que pugui. Exhalo, 4, i som-hi l'última, inhalo, pujo tot el que pugui, i exhalo, i 5. Molt bé. Bé. Anem a fer un exercici més complicat. Va. Ens tornem a col·locar a la mateixa posició. D'aquí. Tinc una mà. La mà, en aquest cas, esquerra estarà per darrere. Sí? Jo estaria aquí, doncs la mà esquerra estaria en aquesta posició i la mà dreta estaria per la part de davant. Aquí. Aquesta seria la posició. El que haig d'intentar és, a la vegada que jo aixeco el genoll, paral·lelament al meu turmell de la mateixa cama, s'aixequen. És com si fos un helicòpter, despeguessin del terra a la vegada. No pot ser que es despegui primer el genoll i després el turmell. No, es despeguen a la vegada, s'estiraran i els allargaré fins a davant, els tornaré a la posició d'aterratge i després aterren els dos a la vegada. No aterren primer la part de davant i després la part de darrere, és a dir, primer el genoll i el turmell. No, tot a la vegada. Llavors activo el cinturó escapular i d'aquí aixeco. A la vegada, estan paral·lels. Vinga, aquí un moviment lent, estiro i allargo aquest genoll tot el que pugui, que tremoli. Flexiono el genoll en el pit, rotació interna, alineo genoll i turmell i aterratge paral·lel. Ojo, aquest és potent. Si ens agafo, ostres, que m'agafo un pinçament en aquesta zona d'aquí, primer podem relaxar una mica, fer una miqueta de l'estirament que hem fet al principi, que col·locar la cama davant i deixar caure el cos, per donar una mica de tregua en aquesta musculatura rotadora externa, que aquí estem pinçant una miqueta aquests glútis i aquests rotadors externs. Llavors activo i som. Si es costa molt, també podria allargar una miqueta més o inclús col·locar l'avantbraç. I des d'aquí és més senzill l'estirament. L'exercici que és més senzill. Podríem, en funció de la nostra dificultat, ens podríem fer d'una manera o l'altra. Aquesta és la dificultat més alta i que és més potent. Anem a 5. Som-hi. Inhalo, exhalo, inhalo, exhalo, inhalo, exhalo. Una. Inhalo, exhalo, inhalo, exhalo, inhalo, exhalo. 2. Inhalo, exhalo, inhalo, vinga, estiro aquí, exhalo, que el cos no es modifiqui, inhalo, exhalo. 3. Som-hi, farem 4. Inhalo, exhalo, inhalo, exhalo, inhalo i l'última i exhalo. Maco, L'altre costat, som-hi. Col·loco la mà darrere, col·loco la mà davant, actiu cinturó escapular i vinga, som-hi. Inhalo, exhalo, inhalo, exhalo, inhalo, exhalo. Una. Inhalo, exhalo, inhalo. Vinga, aquest com em costa. Exhalo, inhalo, exhalo. 2. Inhalo, exhalo, inhalo, exhalo, inhalo, exhalo. 3. I l'última, inhalo, exhalo, inhalo, allargo, exhalo, inhalo. Vinga, som-hi, exhalo i aterro. Molt bé, molt bé. Per acabar, anem a fer un últim exercici. Ens estirem de cares amunt. Allargo, estiro les cames,
Estiro els braços, tot l'enrere, que l'esquena faci el que vulgui. Els braços descansen a dalt i oberts. I d'aquí el que farem és, a la vegada que tiro les puntes dels peus cap a baix, a la vegada estiro els braços cap enrere. Per tant, la zona lumbar s'arquejarà. I aquí mantenim 2-3 respiracions. I relaxo. I deixo caure les cames, deixo caure els braços. La repetirem una vegada més. Som-hi. Allargo braços, allargo cames, com si m'estiguessin estirant pels peus i per les cames. I relaxo. Molt bé. Ens incorporarem. Ens col·loquem de quadrupèdia. I d'aquí per acabar anem a fer un últim exercici. Anem a fer el cat camel, que ja ho hem de saber a hores d'ara. El farem de forma global aquesta vegada. Agafo aire, tiro enrere, tiro el cingle escapular, exhalo, flexiono. Inhalo, exhalo, flexiono, dues, anem així. Inhalo per donar mobilitat a tota aquesta zona que hem estat treballant, o que s'hagi pogut compensar. 3, aquesta zona del lumbar, inhalo. Exhalo, 4, i l'última. Inhalo, i exhalo, i 5. Molt bé. Doncs per avui crec que ja en tenim prou. Espero que us hagi agradat la classe. Recordeu que podeu trobar més vídeos en el YouTube. Ens podeu seguir a les xarxes socials de l'UDG, també podeu seguir a mi a la xarxa social de Roger Montsant, on pengem aquest tipus de contingut. Espero que us hagi agradat. Qualsevol cosa també ens podeu enviar un missatge privat a qualsevol d'aquestes comptes, o si no, també directament al correu de l'UDG. I per la meva part, res més. Espero que acabeu de disfrutar de la setmana plujosa aquí a Girona i que us vagi molt bé aquests dies de confinament, que espero que siguin cada vegada menys i que anar passant aquestes fases.